Els millors pilots del món d'helicòpters de radiocontrol s'han donat cita a Sant Cugat aquest cap de setmana. Es tracta de l'exhibició aèria 3D Furtivos 2022 que ha pogut tornar a organitzar aquest any el Club Aeromodelisme Sant Cugat. Avui hem organitzat Furtivos 2022, ho organitzen els pilots d'aquí del club, del grup de pilots d'helicòpter d'aquí del club, i és un festival que va estar aturat durant 2 anys pel tema de la pandèmia. Aquesta és la 4ª edició que fem aquí i venen pilots de tot el món, campions del món de la modalitat d'helicòpter 3D extrem, i realment és un espectacle fabulós i magnífic i que ningú es pot perdre. Veureu fer maniobres que són impossibles pels millors pilots del món. De fet, això és una exhibició aèria perquè aquests pilots entrenen pels campionats mundials i llavors aquest és un punt d'encontre que fem cada any, no?, amb la finalitat, doncs, de primera, que disfrutin moltíssim de les nostres instal·lacions i més quan aquest any fem el 40 aniversari, no?, és tot un plaer poder tindre aquests pilots que són els millors del món en la modalitat de 3D extrema, és a dir, comencen a fer maniobres que qualsevol persona diria com és possible que puguin tenir aquest control sobre l'helicòpter, i realment és un espectacle brutal. Entre els pilots que s'han pogut veure al camp de vol de Can Graells, destacar el campió mundial Mirko Cesena, que es va endur el títol també de millor pilot d'aquesta edició del Furtivos. I came here because the first time for me was here in 2016. He vingut a Furtivos perquè la primera vegada que vaig venir va ser el 2016 i m'agrada anar tornant sempre que puc. És un gran esdeveniment amb una gran organització i el motiu pel que he vingut aquest any és per tornar a veure els fans i els amics, conèixer gent nova i sobretot perquè aquest és avui el centre del món del pilotatge d'helicòpters. 3D Furtivos fa més de 10 anys que es du a terme, tot i que l'any passat no es va poder realitzar per culpa de la pandèmia. 10-12 anys van començar, som un grup de persones que volem helicòpters acrobàtics, van començar això 10-12 anys abans amb un camp on podíem volar i bueno, vam començar, vam agafar nivell, van venir més gent, s'ha ajuntat fins a 30-40 persones i al final, buscant, legalitzant una miqueta, hem arribat aquí a Sant Cugat, s'han acollit molt bé i ara formem part d'aquest club també. I és una petita escissió dins del Club d'Art Sant Cugat que ens dediquem al vol d'helicòpters de 3D, d'acrobàtic. Una 40ena de pilots es van donar cita en aquesta edició del 3D Furtivos al llarg del dissabte i diumenge, en una edició on es van poder veure les millors acrobàcies aèries als cels de Sant Cugat.